Hola a tothom, benvinguts a un nou repte del MACA, del Museu de les Matemàtiques. Em dic Eulàlia Tramons, us ensenyaré a plegar aquesta barqueta de papiroflèxia i després farem uns reptes al voltant d'aquesta barqueta. Per plegar-la necessitareu un paper quadrat d'entre 10 i 15 centímetres de costat i pot ser de 80 grams, el paper normal d'impremta. I per als reptes, paperets més petits també quadrats per anar fent proves. No us puc dir quants perquè us diria la resposta al repte. Així que prepareu-ne uns quants i si no, després ja en prepareu més. Som-hi, doncs. Per fer la barqueta posarem el quadrat en aquesta posició, un vèrtex el més a prop de nosaltres i el vèrtex oposat el més lluny possible de nosaltres. Portem un vèrtex a vèrtex oposat. Per això posem un dit on s'ajunten els dos vèrtexs perquè no es mogui el paper i baixem per la perpendicular i anem cap a un costat i cap a l'altre. Ara obrim aquest plec i el que farem és portar aquest costat a la diagonal del quadrat que acabem de fer. Per fer-ho més exacte, comenceu per aquí per al vèrtex, us serà més fàcil, i sempre us podeu ajudar amb l'altra part del paper, l'altre triangle, perquè us faci de topall. Girem 180 graus i repetim l'operació. Ara girem 90 graus i portem aquest vèrtex d'aquí al vèrtex de dalt. Tombem el paper i ara girem 90 graus una altra vegada i aquest costat d'aquí el portarem al plec que tenim aquí al mig. El vaig a marcar per si no es veu prou bé. Portem aquest costat al plec central i és normal que us quedi aquí un trosset que s'obre. Girem el paper 180 graus i repetim l'operació. Ara el que volem és aixecar la vela. Si us fixeu en aquest costat d'aquí teniu dues capes de paper i volem aixecar aquesta primera. Fins on? Doncs veieu que aquí teniu un punt de tall, aquí, entre aquest segment i aquest que delimita el paper, el mateix en aquest costat. Doncs el plec que volem fer, volem que passi per aquests dos punts. Aleshores aixequem així al màxim. Una altra manera de veure-ho, si mireu per aquest costat d'aquí, veureu que apareixen dos rectangles i xafem. I ja tenim la barqueta. Una cosa maca d'aquesta barqueta és que és un joc també, perquè si bufeu per aquí, avança. I podeu fer curses i els infants i també adults s'ho poden passar molt bé. El primer repte que proposo és que agafeu més d'una barqueta i les poseu així en aquesta posició i que digueu si puc construir un polígon regular, anar posant barquetes d'aquesta manera, si es pot o no, quantes barquetes necessitaria en cas de fer-ho i feu. O sigui, físicament feu per veure si és difícil o no que s'aguantin, etc. I trobeu les pròpies estratègies. El segon repte és exactament el mateix, però posant les barquetes de l'altra banda. Puc formar un polígon regular, anar unint barquetes, si puc, quantes barquetes necessito i físicament és fàcil de fer, no és fàcil de fer, o sigui, com faríeu la construcció en el cas que existeixi. Doncs ara podeu posar una pausa al vídeo i després de la pausa trobareu unes possibles solucions que us proposo. Pel que fa a la solució al primer repte, aquí la teniu. Tenim 8 barquetes aquí juntes, que formen un octàgon, aquí,
i veureu, jo les he enganxat amb l'utac aquí en aquesta base de paper, i les veles, per poder-les posar bé, doncs sempre un costat per davant de l'altre. Les he anat entrellaçant d'aquesta manera. Com sabem que amb 8 funcionava, no? Podríem construir un octàgon. El que hem de mirar és en quin moment formem aquest angle, no? I com es forma. Desfem el model. És possible que se us acudeixin altres maneres, De moment jo us explico aquesta. Tenim aquest angle com s'ha format, doncs si recordeu el primer pas el que havíem fet era la diagonal del quadrat, o sigui que havíem dividit aquí amb dos angles de 45 graus l'angle recte, l'angle de 90 graus, i després portàvem aquest costat a la diagonal i aquí estàvem dividint aquest angle de 45 graus amb dos. Per tant teníem un angle de 22,5. Aquí fèiem exactament el mateix, o sigui 22,5, tenim un angle de 45 graus. Amb dos angles de 45 graus ja fem un angle de 90 i doncs amb 8 fem els 360. Això pel que fa al primer repte. Pel que fa al segon, aquí tenim una solució. Fixeu-vos que he posat, si les compteu, 16 barquetes. Per què? Tornem a agafar el model aquest que havíem fet i ara en aquest cas hem de mirar aquesta part d'aquí, no? D'on prové aquesta part d'aquí. Si ens fixem bé, aquesta part d'aquí, anem a allargar els costats, així més o menys amb alçada, allargo també el plec del mig. Quan fem aquest moviment, el que estàvem fent era dividir aquest angle que teníem aquí, dividir-lo en dos. Estàvem dissecant un angle. I el mateix aquí baix. D'acord? El que passa que la part aquesta de la punta de l'angle on hi ha el vèrtex no es veia. No es veia. Molt bé, aleshores, quin angle és aquest, no? Que hem dividit en dos? Si ens fixem bé, podem girar el paper i ara el veiem tot. I justament quin angle és? Doncs el d'abans. Aquest angle d'aquí, que havíem dividit en dos i que era de 22,5. Per tant, el de 22,5 l'estem tornant a dividir en dos. O sigui que tots dos junts faran 22,5. I necessitem el doble de barquetes que la primera vegada. Com les enganxem? Perquè, clar, és una mica més complicat perquè no tenim el centre, no, de la circumferència circumscrita i com el trobem, no? Com trobem el centre. Doncs el que podríem fer és mirar aquesta distància d'aquí al centre, el centre justament és aquest vèrtex d'aquí, i una vegada tenim aquesta distància, doncs amb el compàs fem una circumferència i ja sabem on hem de posar les barquetes. Quina és aquesta distància? Mirem-ho bé. Doncs és justament la meitat de la diagonal del quadrat. O sigui, arrel de 2 per al costat del quadrat dividit per 2. I això és tot. Així feu la circumferència i aleshores aneu posant les barquetes. Espero que us hagi agradat.